Les palmes i els palmons es van convertir en protagonistes aquest diumenge amb motiu de la celebració de Diumenge de Rams. El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, com cada any, celebra aquesta festivitat litúrgica popular que obre les festes de Setmana Santa. Es tracta d'una tradició cristiana en què es beneeixen les palmes en record de l'entrada de Jesús a Jerusalem amb els seus deixebles durant la Pasqua jueva. La festivitat va arrencar al poble de Vandellòs. Així, a 11:15 del matí, els veïns i veïnes es van congregar a la plaça davant el carrer Major, on el mossèn Josep Garcia va fer l'acte de benedicció de les palmes i fulles d'olivera i llorer. Tot seguit, els participants a la litúrgia es van dirigir a l'església de Sant Andreu Apòstol, on es va oficiar la missa de Rams. A continuació, va tenir lloc a la plaça de l'Ajuntament el tradicional vermut de Mans Unides. L'objectiu és per recaptar diners per Mans Unides, campanya contra la fam. I aquest dia, el dia de Diumenge de Rams, ens fem això, aquest vermut solidari. Per al vermut hem preparat uns platerets, doncs amb pataques fregides, amb olives, bé, un vermut. El vermut va suposar una recaptació total de 340 euros amb una participació final de gairebé 200 persones. Cap a 2:15 del migdia va ser el torn de la celebració de Diumenge de Rams a l'Hospitalet de l'Infant. Tal com marca la tradició, abans de celebrar la missa, el mossèn Jordi Salvador va venir els rams i es va realitzar la processó al voltant de la parròquia de Sant Pere. A la mateixa plaça de l'església, els voluntaris de Càritas de l'Hospitalet de l'Infant van vendre rams de llorer i olivera. El balanç de ventes de rams d'oliveres, si l'any passat va ser fabulós, aquest any esperem que sigui exactament el mateix. Es van vendre entre 250 i 300 rams d'oliveres. A Càritas, pràcticament, ara, passant Setmana Santa, començarem a parlar i a proposar al Consell Rector tota una sèrie d'actes que volem fer de cara a la gent gran d'aquí al poble i al jovent, perquè tots anem agrupant Església, Càritas, que sigui tota una unió directa per tot el mateix. Amb la venda de rams es van recaptar 422 euros que aniran destinats a la compra d'aliments per als necessitats. Des de Càritas, l'Hospitalet agraeixen la participació dels veïns i veïnes. Tot seguit va començar la missa de Diumenge de Rams, que van acompanyada de les veus de la Coral Arcis i la violinista Inés Issel.